GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Desde la ciudad condal de Barcelona, aquí en Cataluña, en España, les habla en forma Ramón García, de GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Sesión plenaria perteneciente al miércoles 18 de junio, conexión en directo con la Cámara catalana. Punto en el orden del día, el cuarto, proposición de ley para la localización y los desaparecidos en la guerra civil, imagen de fondo y voz de fondo del conseller de Interior de la Generalitat de Cataluña, del Gobierno Autónomo de Cataluña. Está presidiendo en estos momentos en la sesión plenaria el honorable presidente del Parlamento de Cataluña, Ernest Benachi Pascual, que además pertenece al partido d'Esquerra Republicana de Cataluña. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña, es un servicio ofrecido por gentileza de la División de Comunicación Sección Gráfica de GPN, los fotoperiodistas freelancers que desde todo el mundo nos van enviando los reportajes gráficos a nuestro apartado de correos PO Box, que ustedes verán en este y en todos los videos de GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña, también navegando por nuestras páginas web, vía nuestra cuenta aquí en el canal de YouTube, de temas muy diversos, en todos los medios, en todos los sectores que ustedes verán después en la prensa, periódicos, rotativos, revistas, editoriales. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Cámara catalana, conexión en directo. GPN. Imágenes de fondo en estos momentos del grupo parlamentario del Partido Popular. Y ahora, intervención del conseller de Interior. Tothom. I continua. He fet aquesta introducció perquè ni a Catalunya ni al conjunt de l'estat espanyol és possible fer una visita a cap cementiri on de manera digna i individualitzada hi hagin les despulles dels soldats morts al front i molt menys encara de les víctimes de la repressió de la guerra civil ocasional. El llibre de Caral Soler ens mostra, entre moltes altres coses, precisament això. Prop dels 70 anys des del final de la guerra, encara hi ha una part important dels seus morts, en el cas de Catalunya del front, que reposen al lloc o molt a prop del lloc on van morir. Com ja he dit, doncs, aquesta és una llei pionera a tot l'estat. Catalunya serà la primera comunitat a Espanya en assumir aquest deure públic. No pretenem, no podem assolir en pocs anys el que d'altres països han suposat decennis, però sí, si més no, atendre una demanda tan bàsica i tan carregada de raó com és majoritàriament la dignificació de les sepultures. Es tracta, en aquest cas, d'una modesta reparació simbòlica, però d'una enorme significació per a les famílies i per al conjunt de la societat. Tenim la responsabilitat, doncs, acabo, senyor president, d'oferir la possibilitat d'un record sense l'amargor de la injustícia ni de les rancúnies del passat, que doni satisfacció a les víctimes i als seus familiars i que al mateix temps fomenti i reforci la nostra convivència futura. I aquest record pot tenir, estem convençuts, de que té una important funció en el present, perquè si el trauma i el dolor remeten al passat, el valor de l'exemple que ells van donar i el que avui donem nosaltres com a societat democràtica i madura remeten cap al futur, cap a una societat més agermanada, cohesionada i justa. Moltes gràcies. Té la paraula per defensar l'esmena de totalitat presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, l'il·lustre senyor Rafael López. Nosaltres hem presentat una esmena a la totalitat per diverses raons. Li podria dir amb tota franquesa que, home, la música ens agrada. La música ens agrada, vostè ha dit una cosa molt certa. Quasi totes les mesures, les propostes que s'han presentat per recuperació de la dignitat, per la regeneració democràtica d'aquest país s'han votat per unanimitat en aquesta cambra i al Congrés dels Diputats. El que passa que a nosaltres hi ha coses que ens preocupen. Per això li hem presentat aquesta esmena a la totalitat. Primer, nosaltres no considerem que per fer això cal una llei.
no ho considerem. Ja sé que això pot ser un argument una mica purista, una mica de que no toca el fons, però considerem que no cal fer una llei. Primer no cal fer una llei perquè hi ha coses que es diu, per exemple, com satisfer el dret de tota la societat a conèixer la veritat dels fets esdevinguts i les circumstàncies en les quals es van produir les desaparicions. Per això no cal la llei. Perquè la gent conegui la veritat. Perquè la gent conegui la veritat del que va passar, no cal que ens ho digui una llei, senyor Saura. No cal que ens ho digui això, una llei. Això el que cal és convicció del govern per fer-ho possible. I ara li diré per què li dic tot això. O, per exemple, crear un altre organisme. Crec que, senyor Saura, vostè és el campió de creacions d'organismes dintre del govern i la veritat que no creiem que s'hagi de crear un nou organisme per aquest tema, un nou organisme assessor, comissions assessores, organismes, etc., que a vostès tant li agrada. Però després veiem una altra cosa que també ens preocupa, que és la manca de la voluntat política que vostès han tingut en tirar endavant una política que ja podien haver tirat endavant. Estem al 2008. Vostè ens ha parlat d'una moció que es va aprovar a l'any 2003. Què hem fet aquests 5 anys? Què hem fet? Li dic una cosa i li reconec. No és veritat que no hagin fet res. S'ha fet. No és veritat que no s'hagi fet res, però no s'ha fet tot el que es podia fer. Per això, quan vostè ve aquí i ens planteja una llei, jo què vol que li digui? A mi em sembla que el que vostè vol fer és aquest lluïment personal, és fer-se la foto, però per això ha sacrificat 5 anys que es podia haver fet moltes coses. Perquè tenia la voluntat, el consens de tota aquesta cambra. Una unanimitat que, com jo he dit, més de 20 propostes de resolució al Parlament espanyol, al Congrés dels Diputats, que s'han votat per part de tots els grups. Abans feia una referència, espero que tots els grups, si ja ho sap, és la història recent d'aquest país. La història recent d'aquest país és que per la regeneració democràtica i la recuperació de les víctimes ens hi trobarà sempre. De les víctimes d'injustícies. De totes les víctimes d'injustícies, d'una ideologia i d'una altra. Ens hi trobarà sempre, sempre. I ha tingut també el suport, i abans ha fet esment a una declaració d'un membre del meu partit, ha tingut sempre el suport en aquesta cambra. Retornar, i repeteixo, retornar la dignitat d'aquelles famílies de desapareguts, aquelles famílies que no saben on són, els seus familiars, per nosaltres és fonamental i important. La reparació moral, la reparació econòmica, la reparació jurídica, s'ha d'intentar, s'ha intentant, ha de treballar la Generalitat perquè sigui possible. Però la pregunta que jo li feia, calia 5 anys? Calia esperar 5 anys per fer-ho possible? I li poso un exemple. La Generalitat de Catalunya ha pactat amb l'Ajuntament de Gavà la recuperació de gavanencs que estaven a una fossa a Gurb. Ho ha fet sense llei. Ha estat possible. S'ha pogut fer. S'ha pogut fer que els familiars d'aquests desapareguts poguessin enterrar de forma digna els seus familiars. O li poso un altre exemple, i ja li puc posar un exemple, per exemple, d'un govern del Partit Popular. A la Diputació de Segòvia es va arribar a un pacte amb els ajuntaments, i li diré la importància dels ajuntaments que tenen en tot plegat, amb els ajuntaments per assessorar, per poder fer possible que s'obrin perquè aquelles persones que tenen familiars desapareguts puguin enterrar de forma digna els seus familiars. Ho ha fet possible assessorant amb els ajuntaments. I li dic la importància dels ajuntaments perquè sap que el conflicte que vam viure a casa nostra va ser un conflicte entre germans, entre familiars, entre veïns, on hi havia més factors que no pas la política. Hi havia molts factors. El factor de l'enveja, pot llegir alguns llibres fascinants en aquest aspecte sobre l'anàlisi que feien de la repressió que es va fer a Catalunya, tant a la rereguarda republicana com la repressió posterior franquista. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña y actualmente también se está haciendo represión en muchas localidades, comarcas, provincias y comunidades autónomas dentro de España, de uno o de otro tipo. GPN Noticias News, intervención de que ustedes están escuchando y viendo de el ilustrísimo diputado señor Rafael, perteneciente al grupo parlamentario del Partido Popular. Saludos a todos los oyentes de habla hispana de España, Latinoamérica, Estados Unidos y Canadá. Gavà es una localidad perteneciente a la provincia de Barcelona y Segovia es una localidad perteneciente a la comunidad de Castilla y León
en España. GPN Noticias News. Hasta dentro de unos instantes.